Treu-vos màscares per comprar la roba, que si no sospitaran. A mi, tothom em tatxa d'assassí puto loco, pues seré un assassí puto loco. Tu, que jo no sé conduir helicòpter, que pugi el conductor. Hola, aquí Cueve 133, entrant a la ràdio. Quebec no, Quebec, inútil. Ho sento, és que tinc miopia severa, no sé llegir ni el nom del walkie. Es diu Quebec. Te baixo. Tu què estàs fent? No, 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 no! Tu! Podeu baixar aquí, fills de puta, si no us afusello tots. Tu, que no t'ha cridat l'atenció. Però ara quin de cel està? Aparta, gordo! Que estigui parlant amb Aparta't de la porta. en el teu directe. Seré inútil. Tu, però on estem anant? Què és això? Jo a tirar-te un sub, guapo. Pues tira'm al ja, tio. Jo no m'estic entrant en res, estic parlant. Te l'he tirat. Oh my god! Te l'he tirat. Pues no el celebro. No el celebraré, perquè ets un merdes. Foc regala subs. Puto gavatxo, com regala subs. Com es nota que li sobra la pasta. Com li sobra la pasta, tio, al François. Jo morint-me de gana a casa, morint-me de fred, sense calefacció, jugant en un ordinador robat, amb la llum punxada. Para les hèlices. Vale, nois, doncs quin és el pla d'avui? Com ho voleu fer, això? S'ha complicat la cosa. Com creieu que podem pillar el donjo? Jo hauria d'anar a parlar amb la jefa, que m'ha dit no sé què, hem de parlar, i bla. Vol fotre la xava, crec. Els altres... Intentem localitzar el donjo, ens fiquem en cotxes, anem per terra. Has robat aquell cotxe? Sí. Vale, doncs tots fora, tots a l'helicòpter, que haurà sortit un avís. Vinga. És que ets un inútil, tio. Qui sap conduir l'helicòpter? Que es fiqui. Bueno, tu, François, vés a parlar amb la Sam, nosaltres intentarem pensar alguna cosa. M'he de canviar. Però de moment, igualment, jo ens ficaria així amb cotxe a vigilar quins són els moviments que acostuma a fer el... No! Què fas? Vale, Socter, pots salvar... Pots fer un TP i salvar aquest home? Estava amb el mòbil i he Tio. apretat la tecla que no era. Si no hi sou vosaltres, sincerament, jo no crec que torni a entrar aquí, saps? Bones. Hi ha François per aquí? Jo no sé per què... Bueno, aviam, jo ara... És que he tingut un accident així raro i no sabia si estava aquí a l'hospital o alguna Per què heu vingut, policies? Ens ha sortit un avís. És possible que estigui anant-hi a l'Armengol i... Alerta de què? No ho sé. Ah, vale. Per ràdio he sentit com un cop terrible. Estàvem parlant i de cop, pama! No sé. I dic, a veure si el trobo serà a l'hospital. Ah, no, oye una mica la veritat. Que a més deia que venia a parlar amb tu, per això dic. Sí o sí el trobaré aquí. D'acord. Si apareix per aquí ja t'avisaré. Vale, merci. Què fa la poli? Ja mirant. Que em rebenta les aspes. Acabo de veure un policia atropellant a un civil. Fent un tornanú indegut per doble línia groga. Vaig a denunciar-lo. Li diré que ho he vist tot. Jo ho he vist, Jo ho he vist. Denúncia. Pau, ajuda'm a la indemnització. La policia... Sí. Que s'ho m'ha atropellat. Jo ho he vist. Que s'ho m'ha atropellat. Fent un gir ultra indegut sense les llums, Denúncia. Escolta, què fas tu mirant a la paret? encara és abogat? Qui? Pere Pau. No ho crec. Jo no sóc abogat. A mi m'han fet fora totes les feines. Jo sóc aturat. Com tu. Coses pitjors ha fet. És un tema a part. La cosa és, el Pere Pau no ha disparat. T'ho dic en sèrio, Però que jo amb el Photoshop també et puc ficar aquí que tu m'acabes de rebentar el genoll dret. Ja m'està tocant. Ho dic en sèrio, jo he mirat tu. Vaig estafar el Guifré retallant un vídeo. Li vaig enxufar droga a la butxaca. François! Espera, qui és aquest? Com que qui és aquest? Te la foto, te l'emportes, Ha passat la senyora just i no t'havia vist i dic, hòstia. Qui és aquesta, no? Espera, calla, que tu t'anava a dir, el Guifré, mira, a l'Arcade Bar, li vaig ficar droga a la butxaca i em va dir, anem a mirar les càmeres. I abans que vingués jo vaig editar el vídeo i ho vaig fer perfecte i en cap moment es veia res. La policia pot fer el mateix. Hombre. Calla, calvo. Com? Que estem parlant de coses aquí, al SEM. Clar, joder, podem només Ué, semi-extrem.
Que aquí hi ha no molta porto. gent. Bueno, Apa, yo creo mira, que ja està, esperaré. veus? Mira, jefa, mira. Intent d'homicidi o l'autoritat. Sí, A la Apa, teva a presó. cara, jefa. A la teva cara està passant. Mira, Vinga. mira què està passant. Així és la poli, tio, quin fàstic. A part que... Tres patrulles per al pobre François que ve a explicar les A veure, pegues. què passa? Jefe, mira, això li van fer el pegapau Que no també, és el teu però... jefe, que t'han fet fora. Que no m'han Hòstia! fet fora, inútil. Escolta, tio, que no m'han fet fora. No se l'ha fet fora el François. És que informa't una mica abans de les François no. coses, saps? Bueno, no Ja, t'agrada. tio, què? puto A mi de calvo, què aquí se m'ha- disparant, de què se m'ha de fer disparant al mig de la carretera, el calvo aquest. I després encara em fica intent d'homicidi. I a sobre és que em va fer exactament el mateix. Agafar i dir, ara intent d'homicidi, et volem arruïnar la vida. És que, tio, sempre igual. Vaya Mira, pesado, calvo, Ahir tio. el Pere Pau em va disparar i anava amb un segon companyant. M'hi jugo el que vulguis a que era aquest. I el Pegapau em va disparar, seràs Sí. mentida. Quan et vaig disparar, jo? Molt bona. Estàvem venent droga i veu venir. Toma, mira, un altre. Ara pilla el jefe. Sense fer res, per venir a preguntar. Jefe, Bueno, yo creo que burro. marcho, compañeros. Però el meu sí, i ell també li pot dir jefe. Jo li dic jefe, vale? De caza, creo que Per mi el Joan Marc i aquest home són jefes, Que encara. tot i que tu no tinguis, nosaltres tenim una cosa que Que- es diu que- respecte i valors. Exacte. De fet, el Si meu tu jefe ha sigut el ens que treus m'ha de les fet que feines, si per culpa teva perdem la feina, m'importa una merda. No, jo no Per mi parlo són de els qui meus sigui, tu el jefes. que no tens són valors i respecte cap a les persones. Sí, sí. Ja. Tu el que tens és una Calvo calva. quan li dic hola. Oh, suda. Tal, Em faran TP a presó, tio. Qui vol liar-la, Tilus? Bé, espera un moment, que no el sento i ho veig. Jo pillo de tot, Jo pillo carabina, jo pillo de tot. A prendre pel cul. Teniu 20 Jo canviant. pillo, si cal, C4, tio, i mato François, també. Ah, per això... Un moment. Si aneu al... Pot fer res. Ja estic a dins de comissaria. Ara, comissaria està ple de polis. No em podeu fer res. Digue'ls que pugi... Perquè algun moment haurà de sortir, digo jo, No, TP directe. Algun moment haurà de sortir el donjo a Ja patrullar. estàs al trullo, què cal? François, demà que ens portin en plan... Que demanes sí, o sigui, no pot Sí, per dir, no em dóna la puta gana de portar-te perquè Pau, està prou prou de segrest. François! No poden. Estic a comissaria, aquí, estic a una sala d'aquestes on et fan les fotos, el policia no pot faltar el mal respecte, està gravat. Fot-li de punys, fot-li de punys. Bueno, doncs res, aquí vaig a l'estar la trucada per tocar-li els ous al policia. Aguat. Vale, tot el minut, aquí, 18 segons tenim. Mira, jo estic ballant al mig del carrer perquè el temazo és tan bo que he sortit amb màscara i un rifle al carrer per ballar. Tu, calla, que m'està escoltant el policia, tio. Que m'escolti. Jo és que he de sortir i ho he de fer bé per celebrar la trucada. A la il·legal. A veure... Tu, calvo, deixa'l fora ja, el pobre François, tio. M'estan deixant tancat, m'han deixat tancat amb clau. T'han deixat tancat en clau, Ui, pues. m'han deixat tancat amb clau. Clar, ara aniran a buscar un tio amb rifle i màscara per la ciutat. Per no donar-me el dret al meu advocat. M'és igual, m'és igual. Segur que l'heu liat per res. M'és igual, porta'm a federal, però no, que no vinc... Tu tranquil, Gelifo. Nosaltres li fem feca. Sí o sí. Jo ara li vull dur 3 carregadors. Encara que mori en l'intent, jo li vull dur 3 carregadors. Estic preparat. Veus algun poli allà? Ha de tenir el cotxe sempre l'entren per darrere. Hem passat, fem una passada. Pots passar ràpid? Si ens veuen estarem fotuts, Pots fer passada ràpida o no? Sí. Sense això ens volem al cap, ja està. Va, hi ha el cotxe. Deu ser el del calvo, Vam passar per davant, No, per davant no. Ens amaguem aquí un moment. El que l'hem de rebentar que ni se n'enteri, Que no tingui temps d'avisar per ràdio. Que si el porten o no el porten, saps? Què passarà? Així és com ha d'acabar. Tu, no surt cap poli de comissaria, Estan ultra... Estan davant. Estem allà esperant a que surti un patrulla i no surt res. Que no sortiran, tranqui. No, avui no hi ha dispars. Anava un cotxe. Buah, doncs anem a autobús sense matrícula. Jo aquí m'he gastat tots els diners en rossinyos, me cago en tu. A quin graig quedem? A un apartat, vale. S'ha robat, però és igual. Hi ha un tio aquí. Estava a l'Ibarra aquell dia. És igual, se n'ha anat a dormir, tio. Que no em toqui els ous. Basta, està. Res, perquè si tenen algú OC... Oh, tio, ja està. François, tio. Abans amb el Marc m'estava xocant contra tot i no queia. Tira enrere. Pues mira, ahí... Això? Per això... Vale. Adéu, Pere Pau. Per això
I jo a la presó, Golazo. fora del 100, fora de tot. Directe, observin. Per això, perquè quedi bé. El Torino no la perds, així vas. Així. És que així vaig molt més guapo, tio. Aquesta armilla, que guapo. Espectaculars. Vale, nois, ara ho teniu, tio. Per tots els que heu estat aquí, si res no va malament, si aquest cotxe no s'atura a mig camí, és que està xocant. Em fico el... Barra repair, és que no m'ho crec. Per aquest copet, tio, és que... Jo estic flipant. Durarà a tope de poc, És que amb això no podrem fugir, però bueno, els deixarem tots a terra directament. S'ha calat. Repair. No funciona. Repair. Però si has xocat a 3 per hora. No sortirem de gratxa central, D'acord. Hi ha una persona. És ell? Allà hi ha un tio, no és el López, crec. Tira enrere, que no et vegi. Puja pels esglaons de la d'esto. Per aquí, dreta? Sí. Hem de veure el calvo, hem d'apuntar a la calva. No fiquis llums, Mica en mica. Vale. Veus alguna calva? No, sí, no. Vale, anem, els atropellem. No els atropellem, És que si no, que atropellaràs amb massa gent. que el cotxe és que no sortirem d'aquí, tio. No sortirem. Tu, és que ja el cotxe, si els toques, explotarà, saps? És que, però que has donat a mig per hora per darrere. Sí, ja han marxat enrere. Cotxes. A on? Cotxes, arriben a central. Espera't, Al l'amic aquell, a la motoreta és el Donjó. Quin? El motoret és el Donjó. Quin? Aquell és el calvo? Aquell és el Donjó. Crec. Si veus alguna calva no puc veure-ho, tio. Bueno, és que Soc em miop. queda sense... No, cotxe blau. Diria que és el seu, no tinc ni idea. Però és calvo o no és calvo? No ho sé. Ara quan surti? Aparcat, és calvo. Sí, és calvíssim, és calvíssim, és ell. Baixem. Vale, però no, per l'altre cantó, pel carrer. I hem de baixar de punta, saps? Els has d'estar mirant. Ojo que dispararem amb la mà esquerra, Vale. Ara. Vale. Donjó out. Tira. El que potser hem tocat el cotxe i no tira, Vale, haurem de robar un cotxe. Tira. Tu, que ho hem fet. Li he buidat un carregador al cap, tio. Hem d'anar a cremar el dubsta. És veritat, si no miraran les peces. Hem d'anar a cremar. Com ho fem? Tens algun... Benzinera. Aquesta d'aquí, que són uns empanaus. Corre, fot. Va, fot-li. Tens pasta? Sí, surt gratis, succem. Corre. El dubsta. Tu vigila que no dispari ningú. Vale, jo estaré amb la pipa. No sé per què, perquè jo soc... El que no vull fer-hi més als civils, tio. Si disparem des de lluny o alguna cosa, el dubsta, amb el calcinem, saps? Que exploti sol. Jo li tiraria benzina, Disparem des d'aquí, a veure si podem. Ni idea. A veure si podem. Rebentem el dubsta, Espera, tira una mica. Ahí. M'he quedat sense bales. Hem d'anar. Tira, benzina.
Va. Avancina. Ens disparen. Que ens disparen, quita. Sí, està traient foc. Que ja està, tira. Pere Pau. Tira, ha matat, tira. Ja està. No, tio, és que havia de rebentar-lo tot. Tu, que fins que no peta, saps? Sempre hi ha cabos sueltos, tio, i ara hem de cremar aquest. Qui ens disparava? Jo què sé, tio, que devia quedar algú. François, haurem de viure al nord, tu saps, no? No ens poden relacionar, tio. No, jo viuré al nord. I només entrenar, bueno, si hem de... Només anar a la ciutat si hem d'anar a pillar pasta, ja t'ho sabe. Crema'l. Jo vigilo si ve plasma. Hòstia. Fiesta. Psst. Truca'm un moment. Truca'm. Ja està, aquest és el final. Espero que us hagi molat. Però no em pengis, que m'has tallat! Ara... Fiesta. Però que ja no sona, que m'has penjat. Me la faràs ficar a YouTube? Està el cotxe cremant. Amb el mòbil no puc. Tu. Ens posem seriosos. Bueno, hòstia, havíem de fer la xerrameca, havíem d'ensenyar el cadàver, tio. Tu, unes paraules. Hòstia, què ha passat? Puti! Tu! Ode, però la primera donació del Puti, tio! Ja està. Allahu Akbar, chaval! Dale, Puti, grande, tio! Va, ara seriós, hem de fer el vídeo, va. Que per això estem gravant. Vols que fem vídeo? Va, fica't aquí, en plan. Però aquest no, aquest. Estimats ciutadans de Los Santos, portem mesos i mesos controlant les ombres i profunditats de la ciutat. Fins ara se'ns havia faltat el respecte i ho hem tolerat. Però ha arribat el dia en què la germanor no tolerarà més aquestes injúries. Estem farts de que no es respecti el poble. La policia i la corrupció tornen a controlar aquestes terres que havien sigut tan meravelloses. En nom de la Mare Salvatruita i dels àngels de la mort, us podem assegurar que això no seguirà així. Anirem tombant un a un els gossos de l'Estat, començant pels corruptes i tots aquells que tenen la boca massa gran. Poble, alceu-vos en contra d'aquells que es veuen corromputs pel poder que la placa els hi atorga. No patiu que serem allà per defensar-vos. La germanor reina i sempre reinaran aquestes terres. Aquell que s'atreveixi a oposar-se a nosaltres rebrà i patirà les pertinents conseqüències. Aquell que parli massa perdrà la llengua. Aquell que fiqui massa el nas el perdrà. Aquell que intenti observar-nos perdrà la vista i aquells que ens busquin ens trobaran en la mort. Atentament, la germanor de Los Santos. Estàs ready, eh? El 2, el 2. T'has preparat?
S'ha acabat ja. Uau, boníssim, Espera que no et sento, Digue. Vas trigar, però.